Bueno, ens ha vingut molt de nou perquè teníem pràcticament les cases, totes estan les cases de poca capacitat com les de gran capacitat, totes estaven plenes, perquè tant per Nadal com per fi d'any. I amb el tema d'aquestes pujades de contagis i les noves restriccions que ha posat, doncs ens han afectat plenament el sector. Les noves restriccions, l'augment de positius, els contactes estrets per prevenció són diversos, però tots relacionats amb l'empitjorament de les dades epidemiològiques que han fet caure en picat les reserves per aquest proper cap de setmana. Les anul·lacions s'han anat succeint i les previsions d'ocupació són molt pobres a la comarca, inferiors al 30%. Benvinguts a les notícies. De seguida desglossem les xifres i els motius de la davallada. Abans, però, repassem també altres temes destacats d'avui. L'home que té tants nassos com dies li queden a l'any s'ha tornat a deixar veure aquest matí pels carrers d'Olot. Aquest 2021 el Centre d'Iniciatives Turístiques ha editat una litografia especial amb aquest personatge com a protagonista que ha servit per recollir fons per al Club Atletisme Garrotxa. La Vall d'en Bas va tancar el curs polític fa uns dies celebrant el ple dels infants. Es va dur a terme en una ubicació diferent de manera extraordinària perquè l'auditori de Can Trona permetia garantir les mesures sanitàries, mentre les famílies ho van poder seguir en directe pel canal de YouTube de l'Àrea d'Educació i Joventut de l'Ajuntament. Per acabar l'any, la història de Ferran Duran. Fa uns mesos va patir 5 aturades cardiorrespiratòries durant un partit de futbol, però per sort se n'ha anat recuperant. És conscient que no podrà fer mai més esport, però assegura que el que ha viscut li ha fet treure coses positives. Si l'any 2019 parlàvem d'una ocupació turística del 86% a la comarca, enguany no arribarem al 30%. Són unes xifres fins i tot inferiors a les de l'any 2020. I no és l'únic sector. Els restaurants també han notat les cancel·lacions arran de les últimes restriccions sanitàries. Era previsible que les restriccions provoquessin un efecte bumerang negatiu en les previsions d'ocupació per cap d'any. Ara bé, el que no s'esperava era una baixada en picat tan pronunciada, especialment en allotjaments com cases rurals, que l'any passat van tenir una bona ocupació, enguany esperaven estar pràcticament plenes, però finalment no esperen més d'un 35% d'ocupació. Sí, hem passat del 90 o 100% al 35%. Ha afectat pràcticament a totes les cases d'ocupació de 15 persones i més, perquè han afectat les mesures, llavors els grups també hi ha hagut confinats dintre el grup i això ha fet que no vinguessin tots plegats i estem parlant d'això d'un 35%. Els allotjaments que acullen grups grans, les cases de colònies i similars, són els més afectats per les limitacions a les reunions de 10 persones. Sí, amb les limitacions ha fet que els grups es reduïssin i algunes cases ja han optat per no obrir perquè no surt a compte, doncs, per una casa de capacitat gran tenir grups petits no surt a compte, i d'altres, esclar, amb grups petitets tampoc els números són molt i molt justets. La reducció de l'aforament a l'interior al 50% al sector de la restauració i el límit d'horari en el tancament a la 1 de la matinada han estat factors també determinants per a les males previsions de cara al darrer cap de setmana de l'any. L'hostaleria apostarà per donar sortida al producte que ja havia comprat a través del takeaway, en un cap de setmana on només s'arribarà al 25% de l'ocupació global als allotjaments de la comarca. Durant el cap de setmana de Nadal, els números van ser lleugerament superiors, amb un global del 38%. I tot i aquest gust amarg que deixa al final d'any, el sector de les cases rurals s'ha enfortit aquest 2021. Ha estat un bon exercici per a aquests emplaçaments, que van camí de ser els grans bucs insígnia del turisme a la comarca. Podria dir que aquest any, si fem números en globals, no ha estat un any dolent, s'ha treballat bé. Crec que la gent, quan ha volgut sortir, ha estat una opció que ha triat, venir a la Garrotxa i amb cases rurals, i hem treballat bé. Ens esperàvem acabar l'any molt bé, i aquestes notícies han fet que acabéssim l'any una mica més justets, però l'any, si fem un conjunt de tot l'any, ha estat un any positiu pel turisme rural.
Aquest matí s'ha conegut el guanyador del sorteig de l'Associació de Comerciants d'Olot. Una mà innocent ha extret la butlleta a la plaça 1 d'octubre de la capital garrotxina. La persona afortunada és en Dani Carbonell, de Montesquiu, a Osona, i podrà gastar-se el premi en compres a botigues adherides aquest diumenge. El funcionament tornarà a ser el mateix que l'any passat. El guanyador podrà gastar-se els 2.400 euros del premi durant tot el dia en horari comercial i no en dues hores, com era habitual. És una mena de, és una manera de fidelitzar, de donar-li un premi als nostres clients, a la gent que compra per Olot i que volta, i que és una manera de donar-los un premi, de fidelitzar-los una mica, vale? I que facin recorreguts pel centre, per les diferents comerços que hi ha per la ciutat. Vull dir. Sí, una iniciativa més que se suma a totes les iniciatives del comerç de la ciutat, dels mateixos placers, dels comerciants d'Olot, que el que fan és premiar la fidelitat de la gent que ens ve a comprar en aquestes èpoques de compres, i en tot ens agrada doncs, fer regals a amics, família, i aquesta vegada doncs, a un comprador d'Osona que, de fet, per sort tenim molta gent d'Osona que amb les carreteres, amb els túnels, han descobert Olot i la Garrotxa també per comprar, i bé, doncs, també contents que la gent d'Osona, que en tenim molta i de fidel, s'emporti un premi aquesta vegada. L'home que té tants nassos com dies li queden a l'any s'ha tornat a deixar veure aquest matí pels carrers d'Olot. Aquest 2021, el Centre d'Iniciatives Turístiques ha tornat a editar una litografia especial amb aquest personatge com a protagonista i enguany per recollir fons per al Club Atletisme Garrotxa. L'home dels nassos és un personatge de la mitologia catalana que té tants nassos com dies té l'any. Cada 31 de desembre els infants han de buscar aquest ésser fabulós que té en teoria 365 nàpies. Les criatures s'adoren, però, quan el troben, que a l'any només li queda una jornada i que, per tant, el personatge podria ser qualsevol que tingui nas. Aquesta tradició oral, present en l'imaginari des de temps immemorials, s'ha convertit en una festa cada final d'any. I per 8è any consecutiu, el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot ha tornat a fer voltar pel centre de la ciutat el seu membre de la faràndula més simpàtic. Enguany, a diferència de l'any passat, ha passejat ja sense mascareta i amb més rima que mai. Ell sense mascareta, nosaltres tenim que seguir amb mascareta, malauradament. No és el que voldríem, però és el que ens toca, no? Doncs sí, bueno, ja més és un acte que ara ja tothom se l'espera, no? És un personatge simpàtic i emblemàtic, i aquest any amb una mica més marxa que altres anys. Aquesta és la veritat. Crec que ja està bé, no? Perquè en el moment que vivim, on sembla que a vegades sense donar-nos en compte ens posem tots una mica pessimistes, doncs hem de mirar de posar-hi aquests segells d'alegria i bueno, doncs que tots plegats puguem gaudir d'aquest últim dia de l'any. Durant tot el matí, el Centre d'Iniciatives Turístiques ha distribuït la seva litografia de la faràndula en una parada a la plaça Rector Ferrer d'Olot. La proposta està ideada per Tavi Algaró, incorpora l'home dels nassos i enguany ha tornat a tenir un objectiu solidari: recollir aportacions pel Club Atletisme Garrotxa. Sempre és una sort poder col·laborar amb altres entitats i més quan treballem amb bàsquet i futbol per persones amb discapacitat intel·lectuals o físiques. Qui no l'hagi pogut recollir avui pot fer-ho gratuïtament al local del Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot. I la pandèmia torna a fer acte de presència als escenaris olotins. Els Pastorets dels Catòlics, que s'havien de representar aquest diumenge al Teatre Principal d'Olot, s'han hagut d'ajornar per un cas de Covid entre els intèrprets. La Vall d'en Bas va tancar el curs polític fa uns dies celebrant el ple dels infants. Es va dur a terme en una ubicació diferent de manera extraordinària perquè l'auditori de Can Trona permetia garantir les mesures sanitàries, mentre que les famílies ho van poder seguir en streaming. L'any passat, la que era la quarta edició del ple dels infants es va haver de celebrar de manera diferent a causa de la Covid-19, amb un documental titulat La veu dels infants, que recollia idees i opinions dels nens i nenes de la Vall d'en Bas. Enguany sí que s'ha pogut dur a terme gairebé amb normalitat. El vam traslladar a la sala de plens, a Can Trona, perquè és un lloc molt més ample, que podien complir millor i amb les distàncies, les mesures,
però allà vam, bueno, vam portar les banderes que hi ha en la sala de plens, i vam intentar reproduir que, tot i no ser l'Ajuntament, era l'Ajuntament en ple que reunia. L'objectiu d'aquesta iniciativa és impulsar la participació dels infants en el dia a dia de l'agenda política municipal i tenir-los en compte com a veïns i veïnes amb drets i deures. Es tracta de la part més visible i significativa del projecte conjunt entre l'Escola Verne Tallat i l'Òriga d'Educació i Joventut de l'Ajuntament. Una vegada més, els infants van fer arribar els dos grups que actualment tenen representació al consistori una sèrie de propostes que han treballat prèviament i que tenen a veure amb la temàtica que ells i elles mateixes han escollit, en aquest cas, serveis municipals i esport i lleure. El que sí que demostren sempre els, la mainada és l'enorme estima que tenen pel seu municipi, l'enorme estima que tenen pel seu entorn i que se senten molt, no, de casa. Una anècdota, no? Una de les propostes que ens van fer, per exemple, hi ha no sé quants curs de futbol, el de bàsquet, no sé què, i a vegades no sabem els partits que hi ha, que aniríem a veure els amics, els companys, i aleshores demanaven que en una pàgina web, no?, hi haguessin tots... Això és senzill, no?, però... Bueno, Pels vols de juny, l'alcalde visitarà els nens i nenes de l'escola i els hi traslladarà l'estat de les seves propostes. Escoltant, valorant, i també la importància de dir, bueno, a vegades no tot el que un pensa es pot fer o no és tan fàcil de fer. També és un exercici educatiu, no? De dir, molt bé, us escoltem, és molt interessant, i nosaltres tenim l'obligació, sempre ho faig, al final del curs intento fer el retorn d'allò que s'ha pogut fer, d'allò que és palpable que s'ha fet, i allò que has de dir, ostres, us he d'explicar que això no és possible o costarà per això, per això, per això. També és educatiu, no? Ara és el moment de fer una pausa als esports. Anirem fins a Sant Joan les Fonts per veure un dels molts campus esportius que es duen a terme a la comarca aquests dies. En aquest cas és el que organitza el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc, que barreja el lleure amb l'esport. I a la contraportada visitarem l'últim sastre del carrer dels Sastres d'Olot. I és que en un carrer on hi havia hagut fins a 6 exercint el mateix ofici, a dia d'avui només en queda una. Tornem de seguida. Fins ara. Aquests dies de festes us anem ensenyant diverses propostes esportives per dur a terme durant el Nadal. Avui us portem fins a Sant Joan les Fonts per veure un dels molts campus esportius que es duen a terme a la comarca aquests dies. És el que organitza el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc, on els més petits poden gaudir del bàsquet, però també de moltes altres activitats de lleure educatiu que no fan habitualment. Nosaltres els vam enganxar fent una activitat amb realitat virtual. Alguns clubs esportius de la comarca aprofiten aquests dies de Nadal per dur a terme campus esportius. Un exemple podem trobar aquests dies a Sant Joan les Fonts, al campus del Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc, en el qual hi participen una mica més d'una dotzena d'infants nascuts entre el 2008 i el 2015. Durant el Nadal els nens i nenes estan molt a casa seu, llavors és com una via de continuar fent esport, de continuar veient els amics i amigues, i creiem que s'ho poden passar bé. Una participant molt fidel a aquest campus és l'Ivet. Té 10 anys i no se n'ha perdut ni un. De fet, ella també és jugadora del club. Venim a jugar a bàsquet, fem diverses activitats i, bueno, i jocs. Fem circuits, fem entrades i després fem diversos jocs relacionats amb el bàsquet. Una de les coses que intenta potenciar aquest campus és el fet de combinar l'esport amb el lleure i fer en grup altres activitats educatives més enllà del bàsquet. Avui al matí anirem a l'excursió i amagarem uns paperets i els grans els tindran que buscar. La idea és sobretot barrejar el tema lleure, que també és una cosa que ens interessa molt, amb tot el que pugui ser de bàsquet, i que puguin gaudir també no només de l'esport, que ja és una cosa que fan normalment, amb activitats que potser cada dia no fan, no? Hem pogut fer una cosa de realitat virtual que vam pensar que seria una cosa molt interessant, sobretot per nens i nenes més grans, que no és una cosa que tinguis a casa. Una bona manera de combinar lleure i esport, una proposta que cada dia es porta més en aquest tipus d'activitats que es realitzen durant les festes de Nadal.
I avui estem a 31 de desembre i volíem que la darrera notícia esportiva de l'any acabés amb un somriure. Ferran Duran és el protagonista de la següent història. Fa uns mesos va patir 5 aturades cardiorrespiratòries durant un partit de futbol, però per sort s'ha pogut anar recuperant. És conscient que no podrà fer mai més esport, però assegura que n'ha tret coses positives. S'està prenent la vida amb més tranquil·litat i el fa feliç veure com el seu equip juga cada dia millor. Això i el fet que, gràcies al seu cas, molts més equips s'hagin animat a posar desfibriladors als seus respectius camps de futbol. Fa 2 mesos i mig, la vida d'en Ferran va canviar per complet. Amb 27 anys sempre havia fet esport, futbol, esquí, anar amb bici, sempre havia passat totes les revisions mèdiques. Mai havia tingut cap problema cardíac, mai fins al 12 d'octubre d'aquest any, quan va patir fins a 5 aturades cardiorrespiratòries durant un partit de futbol. En Ferran no se'n recorda de res d'aquell dia, ni del que va fer el dia anterior. Li van explicar que 2 infermeres van córrer ràpidament a socórrer-lo i que de seguida els seus companys van anar a buscar el desfibrilador que li va salvar la vida al casal d'avis del poble, que va ser traslladat amb helicòpter a l'Hospital Trueta de Girona i que fins al cap d'uns dies no va tornar a recuperar la consciència. A partir d'aquí va començar la recuperació, que va passar per posar-li un aparell al cor que actua com un desfibrilador de manera automàtica. Sí, un cop em van ficar el desfibrilador, primer vaig tenir una mala notícia perquè quan l'havien d'anar a treure els punts i tot, em van veure que s'havia mogut, em van haver de tornar a operar per tornar-lo a posar bé. I després em van dir bueno, que en principi esport no em podré fer mai més i a poc anar fent vida normal, la resta vida normal, tot correcte. És difícil trobar una explicació com una persona sana i esportista li pot passar una cosa d'aquestes. En el cas d'en Ferran, la causa són unes ferides que té el cor. No li van saber veure fàcilment els metges i és que ho van detectar un cop feta la ressonància de contrast. O sigui, es veu que pot ser que ho tingui des de tota la vida o que fos inclús un refredat mal curat que vaig tenir de petit i que se'm formessin aquestes ferides i mira, ha sortit ara com podia sortir un altre dia o mai. En Ferran està tornant dia a dia a la normalitat. Sap que haurà de trobar altres aficions més enllà de l'esport. A partir del gener podrà tornar a la feina, a una fàbrica de Besalú. Durant tot aquest temps ha viscut el procés de conèixer el passat i parlar amb les persones que van viure aquells moments al costat seu, com per exemple els seus companys d'equip. Sí, sí, va ser o sigui, al principi quan vaig començar a parlar una altra vegada amb tots els de l'equip. Clar, era difícil venir al camp, sobretot el meu germà que també jugava amb mi. Va haver d'estar com 3 setmanes, un mes sense poder jugar perquè era entrar al camp i ja recordava aquella imatge. Va ser molt dur per tots els de l'equip. 2021 ha estat per en Ferran un any d'aprenentatges. El que va viure li ha fet veure les coses d'una altra manera. Sí, sobretot no preocupar-me gaire per lo de demà i de fer el que pugui fer avui i ja està, i no preocupar-me per masses coses, la veritat. Malgrat tot el que pugui passar, ell mateix recomana a la gent viure la vida d'alguna manera, sobretot viure-la. Sobretot ara amb tot això de la pandèmia i tot, que tothom està molt preocupat, o sigui, seny i tot, però que intentem disfrutar una mica dintre del que es pugui. Durant tot aquest temps, en Ferran ha estat homenatjat en diversos partits, inclús per la Federació Catalana de Futbol. Pel que fa al Club Esportiu Meià, veu els seus companys cada cop més units. Assegura que són cada cop més una pinya. Potser per això han aconseguit ja guanyar a la Lliga. Dintre de tot, en Ferran està satisfet que, gràcies al que li ha passat, a dia d'avui hi ha més desfibriladors als camps de futbol d'arreu. A mi el més positiu que trec d'això és que molts equips de quarta catalana i tercera estan aprofitant per ficar més desfibriladors i coses d'aquest camp de futbol. Però mira, si al final ha servit per algo positiu, me n'alegro. Dins del sector més contaminant del planeta, el de la moda, encara queden establiments amb una filosofia totalment oposada al consum ràpid. És el cas de les sastreries, on s'elaboren vestits a mida artesanalment i 100% personalitzats. A Olot n'hi havia hagut diverses, totes en un carrer, el carrer dels Sastres, i d'aquí el nom. Avui els expliquem la història de l'última que queda. El nom del carrer dels Sastres d'Olot no és aleatori. En aquest racó del barri vell de la ciutat hi havia hagut més de 6 sastreries concentrades totes en un sol carrer. I d'aquí el nom. L'evolució de la indústria de la moda ha acabat amb la majoria d'establiments d'aquestes característiques que han acabat tancant. La sastreria Plana va obrir el 1978 i a hores d'ara és l'última sastreria clàssica que queda a la capital garrotxina. Els establiments que es dediquin només a sastreria em sembla que no hi ha cap més. Bueno, la majoria s'han jubilat, gent ja més aviat grans, s'han anat jubilant, llavors també la moda ha canviat. Abans tothom anava a la sastreria, que feies tota classe de peces, de pantalons, armilles, americanes, abrics, smokings, de tot.
Llavors, clar, ara la gent és més la moda de comprar, posar i el proper allò canviar. Després de 40 anys de dedicació exclusiva, l'Antoni està a punt de jubilar-se i li agradaria trobar un relleu al capdavant de la sastreria perquè no es perdi l'ofici. Ara que està tan de moda això d'ecologisme i tot això, doncs això és ecologisme, no, no, és, no deixa de ser ecologisme, no? Perquè és, són prendes naturals que es poden trobar aquí a prop, a menys de 100 quilòmetres, i a part que no són de, com un clínic de gastar i llançar, saps? O sigui, durant, si el tractes bé, òbviament, durant 20, 30 o més. En els últims anys, l'Ajuntament d'Olot ha promogut la instal·lació de nous negocis relacionats amb l'artesania aquí, al carrer dels Sastres, que s'està tornant a omplir, de nou, d'activitat. I ara el temps. L'any acabarà com ha estat la darrera setmana, amb força sol i molta bonança de temperatura. A les muntanyes, fins i tot temps de primavera. El cap de setmana, i per tant el nou any, ens portarà sol a les serres i boira a les valls, que de cares a diumenge es faran més tossudes i persistents. De seguida, en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls d'aquesta previsió. Abans, però, nosaltres fem un últim cop d'ull al sumari de titulars. Era previsible que les restriccions provoquessin un efecte bumerang negatiu en les previsions d'ocupació per cap d'any. Ara bé, el que no s'esperava era una baixada en picat tan pronunciada, especialment en allotjaments com les cases rurals, que l'any passat van tenir una bona ocupació. Només esperen un 35%. L'home que té tants nassos com dies li queden a l'any s'ha tornat a deixar veure aquest matí pels carrers d'Olot. Aquest 2021 el Centre d'Iniciatives Turístiques ha editat una litografia especial amb aquest personatge com a protagonista que ha servit per recollir fons per al Club Atletisme Garrotxa. La Vall d'en Bas va tancar el curs polític fa uns dies celebrant el ple dels infants. Es va dur a terme en una ubicació diferent, de manera extraordinària, perquè l'Auditori de Can Trona permetia garantir les mesures sanitàries, mentre les famílies ho van poder seguir en directe pel canal de YouTube de l'Àrea d'Educació i Joventut de l'Ajuntament. Per acabar l'any, la història de Ferran Duran. Fa uns mesos va patir 5 aturades cardiorrespiratòries durant un partit de futbol, però per sort se n'ha anat recuperant. És conscient que no podrà fer mai més esport, però assegura que el que ha viscut li ha fet treure coses positives. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest divendres al migdia. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i l'última hora a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres tornem a les 8 amb l'últim informatiu de l'any. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres. Acabem el mes de desembre, acabem 2021 i ho fem amb anticicló. Per tant, temps molt tranquil, només una clara diferència de temperatura entre primeres hores del dia i de cara a la tarda. Encara imatges molt boniques dels núvols prims que s'encenien els últims dies que ens han arribat a la redacció. Per exemple, des d'Olot, en Manel Serra, abans d'ahir, amb aquesta posta de sol tan espectacular, i des de la Canya, en Pere Costa també podia copsar aquest cel tan meravellós. Núvols que aquesta tarda han de ser molt escassos, per tant, aquestes darreres hores de 2021 amb moltíssima tranquil·litat i la nit de Cap d'Any, que es presenta plàcida, es presenta neta i transparent, però fresqueta, sobretot a les valls, ja que a les muntanyes hi haurà un matalàs d'aire molt càlid, hi haurà clares inversions tèrmiques. I així és com començarem el 2022. 1 de gener, que serà completament assolellat, al matí hi haurà alguna boirina, sobretot a la zona més baixa del Llierca i també del Fluvià, boirines que es desfaran,
i el dia acabarà sent força transparent i força assolellat a gran part de la Garrotxa, amb una temperatura que, remarquem, despertarà baixa a les valls. Per exemple, 0 graus de mínima tindrem el dia de Cap d'Any en el cas d'Olot. També 0 graus hi haurà a Sant Joan les Fonts, 2 graus a les Planes d'Hostoles o Besalú, 3 graus a Santa Pau. La tarda acabarà sent una altra vegada molt i molt càlida, una mica menys que avui, en qualsevol cas. Estarem parlant, per exemple, de 17 graus de màxima a Olot o la Vall d'en Bas, 16 graus cap a la vall de Bianya o Montagut. Pel que fa a diumenge, una jornada en la que hi haurà més boira. Ja tindrem més núvols baixos, entraran sobretot des de la zona baixa del Fluvià, també la vall de Llémena, la vall de Mieres. Boires que al matí seran més espesses, no les tindrem a les muntanyes, a l'Alta Garrotxa, per tant, i tota la serralada transversal, cel completament net i transparent, i allà molta més suavitat de temperatura. Per tant, diumenge farà més caloreta al cim del Puig de Calm que no pas a Olot, on baixarà una miqueta la temperatura màxima. I a la resta de la demarcació, un dissabte en el que hi haurà ja més boira a tocar del mar, per tant, molt a prop de la costa, temps que es refreda amb aquesta boira que serà força espessa arran de platja. També s'anirà escolant una miqueta aquesta boira per la vall del Fluvià i per la vall del Ter, per tant, zones baixes de l'Empordà. Un temps que, per altra banda, ha portat pocs núvols ja a les últimes hores, i els que hi ha hagut encara han estat vistosos. Abans veiem postes de sol, i en aquest cas veiem un perfecte halo solar que es podia veure ahir des d'Olot, una imatge d'en Ramon Calvet. Núvols molt primets, que seran els únics que ens acompanyaran avui. I per començar 2022, primeres boires de l'any. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana, i sobretot que el 2022 sigui, si pot ser, millor que aquest. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem